El partit d'avui ha sigut contra el Tiana, és un equip que juga a la nostra lliga, és a dir, en els que estem lluitant per mantenir la categoria. És un partit que esperàvem tots, perquè després de les derrotes que hem patit contra els equips de dalt de tot, que en els que es nota una diferència de nivell, doncs teníem molt d'interès en que avui pogués jugar. Ha sigut un partit molt trebat, dels 40 minuts hi ha hagut 30 minuts de lluita i 10 minuts de bàsquet realment interessant, però han sigut, crec que, suficients per poder donar-li la volta al marcador. Portem una temporada molt apretada entre les lesions i la manca de temps per poder entrenar, que ens fa que arribem a aquests partits molt justets de forces i de capacitats tècniques. Tot i així, ara tenim gairebé un mes d'aturada i podrem recuperar tot el temps que no hem tingut amb l'equip sencer per poder preparar la segona volta i poder consolidar-nos en el mig de la taula, que és el lloc on crec que ens correspon estar. Els jugadors avui estaven molt tensos, molt responsabilitzats. Jo crec que han fet un esforç de concentració, no han caigut en els paranys del partit, que a vegades és difícil perquè et deixes portar per les emocions i per la intensitat, però hem tingut el cap fred, hem sabut aprofitar i amb constància i insistint al final hem aconseguit que els triples entressin, ens hem anat del marcador i això ens ha portat a la victòria que avui ens la mereixíem i la necessitàvem, perquè això ens permetrà, com deia, poder treballar aquest mes que tenim de descans fins que el 15 de gener tornem a reemprendre la competició. Heu jugat amb l'equip més fort de la temporada fins ara? Sí. Com ho heu trobat? Com s'ha sentit? Bueno, és una categoria exigent, però realment hi ha diferències entre els equips de dalt, com a Beniquilunyà, a part de que evidentment van patir i ens van guanyar d'una diferència important, el nivell de joc, les capacitats individuals... Bueno, és cert que cada equip s'adequa en el nivell tècnic i d'exigència del contrari, i quan més bo és l'equip que tens davant, a vegades més bé jugues, no? Perquè jugues a un bàsquet més tècnic, més interessant. El ser un equip que s'acopla en el sistema, en la intensitat que hi ha en el partit, no som nosaltres els que marquem el ritme, no ens provoca això, perquè quan juguem contra els equips més bons realment podríem estar a la seva lliga i en canvi quan juguem amb els equips que estan realment a la nostra situació, doncs tampoc aprofitem l'avantatge, és a dir, som un equip que quan se'ns veu jugar amb els equips de la baix de la taula no tenim cap avantatge i en canvi quan juguem amb els equips de mig dalt realment donem una imatge molt més positiva. És un tema de consistència de joc i de confiança. Jo crec que això mica en mica ho anirem treballant i ens ha de permetre mantenir-nos còmodament en la categoria, que jo crec que és la que ens pertoca. Els equips que destaquen, hem jugat Granollers, Lunyà, són dos equips que molt complerts, molta plantilla, juguen molt bé a bàsquet i a més hem aconseguit fer un paper molt digne davant d'ells. Jo crec que la categoria, hi ha molts extrems, els equips de dalt són realment molt bons i els altres estem tots allà en una situació molt, molt paral·lela i per tant hi ha poques diferències. A partir del tercer per avall més o menys tots podem jugar allà mateix, no? Depèn una mica de les hores d'entrenament, això es nota molt els equips que són de prop de la capital, que no tenen gent que està fora, això els facilita, que se'ls nota, que a mesura que la temporada avança, doncs són equips que van creixent, nosaltres tenim problemes amb tenir tot l'equip junt, això es nota, però bé, jo crec que aquest mes ara que tenim de semivacances ens poden ajudar a poder millorar o consolidar el que ja hem anat incorporant. La pobresa té noms i cognoms. Demà hi podria haver el teu. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.